Ferran Bel lamenta que la formació de govern a Catalunya depengui del Consell per la República i creu que seria un error que condicionés l'acció del nou executiu. Considera que l'entitat que lidera l'expresident Puigdemont des de Brussel·les no és políticament neutral i les reticències d'Esquerra són legítimes. Me pareix que és per a quedar-se perplex al govern de la Generalitat, al govern del país. No pot dependre de què es fa en una entitat privada per molts de socis que en tingui, que en té molt menys que el Barça. Si el que es tracta és d'interferir, limitar o substituir l'acció del govern de la Generalitat en qualsevol dels àmbits, per a mi seria un error gravíssim. El portaveu del PDeCAT a Madrid i secretari d'organització fa autocrítica dels resultats electorals del 14 de febrer quan es van quedar fora del Parlament. Apunta que van necessitar només 20.000 vots dels 700.000 votants independentistes que es van abstenir i reconeix que no es van diferenciar a temps de Junts. Tampoc creu que l'expresident Mas hagués d'haver entrat amb més contundència dins la campanya a favor del PDeCAT, com s'hi ha expressat la candidata Àngels Chacón. El president Mas, jo crec que té un nivell i una categoria política que segurament també enfangar-se amb el moment polític actual i en esta absolutament desfeta desintegració del món independentista, jo crec que no se ho mereix, han de respectar la seva decisió, malgrat electoralment no ens beneficia. Ferran Bel segueix descartant qualsevol entesa amb Junts. Diu que els de Puigdemont no ho volen i que la seva indefinició ideològica ho allunya més. No descarta pactes de no agressió en l'àmbit municipal i un acostament si l'ànima convergent de Junts tingués més força. La part de Junts, que també em consta que voldria un acord, però que avui per avui és minoritària i que quan han tingut eleccions internes ha quedat molt arraconada, tingués una altra posició internament dins de Junts, potser això seria més fàcil, però avui per avui jo sincerament, i ho dic que amb pena, vull dir, no, que ningú malinterpreti, jo crec que això no és una situació que es produirà. El Partit Demòcrata celebrarà els pròxims 15 i 16 de maig el seu congrés, on Bel deixarà el càrrec de secretari d'organització i on, previsiblement, l'exconsellera Àngels Chacón agafarà les regnes del partit durant la seva travessa pel desert.